Les muntanyes, ja netes de la pols de l'estiu, gràcies a uns quants dies de pluja suau, eren d'un verd brillant i intens. El vent de l'octubre feia moure les eulàlies i un núvol llarg i prim penjava enmig del cel d'un blau glaçat. Era un cel tan alt que si el miraves gaire estona et feien mal els ulls. Un cop de vent va travessar el prat, va fer moure els seus cabells i va continuar cap al bosc. Vam sentir el fregament de les fulles dels arbres i de lluny ens va arribar el lladruc d'un gos. Era un lladruc fluix, confús, com sortit de la porta d'entrada a un altre món. No se sentia cap altre soroll. Tampoc no vam trobar ningú. La memòria és una cosa ben curiosa. Mentre era en aquell prat, amb prou feines vaig parar atenció al paisatge. No em va semblar que fos gaire impressionant i en cap moment no vaig pensar que, al cap de 18 anys, me'n recordaria amb tant detall. De fet, en aquell moment, el paisatge m'era ben igual. Pensava en mi, en la noia tan bonica que caminava al meu costat, en tots dos, i altre cop en mi. Estava en aquella edat en què cada imatge, cada sentiment i cada pensament t'acaben tornant, com un bumerang. I per acabar-ho d'adobar, estava enamorat. I aquell enamorament m'havia posat en una situació complicada. No em podia permetre fixar-me en el paisatge. Ara, però, el primer que em ve a la memòria és aquell prat. L'olor de l'herba, la lleu fredor del vent, la cresta de les muntanyes, el lladruc del gos. Aquestes són les primeres coses que recordo i molt clarament. Se'm fan tan presents que és com si, allargant la mà, les pogués resseguir amb els dits. On ens hem ficat? Com pot ser això? Ella, jo, el meu món, com pot haver desaparegut tot el que aleshores em semblava tan important? Em costa recordar la cara de la Naoko. L'únic que veig és un paisatge on no hi ha ningú. Evidentment, al cap d'una estona recordo la seva cara, que m'apareix sense esforç després d'acumular unes quantes imatges. Les seves mans petites i fredes, els seus cabells suaus i llisos, el lòbul de l'orella arrodonit i tou, la piga petita que tenia just sota l'orella, l'abric de color beix que portava a l'hivern, el seu costum de mirar-me als ulls quan em preguntava alguna cosa, o la seva veu, que de tant en tant tremolava, com si parlés des del cim d'una muntanya on bufés un vent molt fort. Al principi sempre la veig de perfil. Deu ser perquè sempre caminàvem costat per costat. Després es tomba cap a mi, em somriu, inclina una mica el cap i es posa a parlar mirant-me als ulls com si busqués l'ombra d'un peix que acaba de passar pel fons d'un estany. Però fins que no se m'apareix la seva cara, passa una bona estona. I com més anys passen, més llarga es fa l'estona. És trist, però és així. Al principi en tenia prou amb 5 segons, però aquests 5 segons es van convertir en 10, després en 30 i finalment en un minut. El temps que tardo a recordar-la s'ha anat allargant, com s'allarguen les ombres al capvespre. Potser algun dia tot plegat ho engolirà la foscor.